Avui veurem el verb eixir. Isc, en les localitats de la Franja d'Aragó, isco, ixes, ix, eixim, eixiu, ixen. Al Rosselló, jo ixi, a l'Alguer, jo ix. Este bé, és que eixir és molt complicat. Intenta conjugar preferir. Molt bé. Preferisc o preferixo, en algunes localitats preferisco, preferixes, preferix, preferim, preferiu, preferixen. Clar, eixir és la terminació dels verbs acabats en ir incoatius. Isc, isco, ixes, ix, eixim, eixiu, ixen. El nosaltres i el vosaltres, eixim i eixiu, és regular respecte de l'infinitiu. L'infinitiu és eix, ir, li lleves ir, eix, eix. Pronunciat, ixir, ixim, ixiu. Per cert, per què en valencià pronuncie ixc i algunes persones pronuncien isc? Esta és la mateixa explicació que la del visca, visca, perquè en certes localitats valencianes i del bloc occidental en general, esta seqüència es pronuncia xc i en altres localitats sc, com per exemple a Castelló, visca, mentre a València és visca. I com que gran part de la tradició literària valenciana s'ha dut a terme a València, que ho pronunciem visca, servisca, patisca, ho trobem moltes vegades documentat amb una X. Eixir no té més misteri.